i queden 5 segons. 4, 3, 2, 1... Comença les 24 hores internacionals d'entrevistes de ciclomotors de la Gran Premi per les colles d'Extròpol esportiva del Dorsal número 13, Cristal Politat. El segueix el 14, que és l'agost, d'integració, i el de Jaipura és el Consell de l'Oficina MSC i Rebel Pilar, bona sortida de cap de cop, tot i aquests 3-4 minuts que veig que estan amb problemes, i també li he dit que rassegat el número 16, anem a veure la resta de la volta. El número 7 també s'ha quedat i res, com ha fet aquesta sortida perquè, bueno, estaba ayudando al equipo yo de RRD del número 10. atenció, caiguda, tenim caiguda.